Mallorca i Menorca va ser una sola illa fa 200.000 anys. I això no és lo guai. Lo guai és que han trobat una Posidònia que va néixer en aquell moment i que encara avui trobam a ses platges. Molt loco, no? Vale. Ok, sé que lo que acabo de dir sona molt fort, però deixa'm que m'expliqui, hombre. CIMEDEA ha analitzat moltíssimes plantes de Posidònia i han trobat extensions de 15 quilòmetres de gran amb el mateix clon. És a dir, totes tenen la mateixa genètica. Per tant, no són la mateixa planta física que fa 200.000 anys estava allà, però sí és la mateixa planta genètica, és el mateix individu. I a més, resulta que pràcticament no han trobat mutacions. És molt similar a aquella planta. Ok, i com sabem que té 200.000 anys i no 13? Superinteressant. La Posidònia creix només 4 centímetres cada any. Per això, per cobrir extensions de 15 quilòmetres, mates fàcils, 200.000 anys. I això tan guai que té la Posidònia també és la seva perdició, my friends. Cada any cau un 5% la seva extensió, 100 de vegades més gran que la seva capacitat de recuperació. I ja sé que ja hi ha moltíssima feina que està protegint de la nostra planta, però s'ha de fer més. Aquesta planteta ja era a ca nostra quan estaven els Myotragus balearicus, musaranyes i rodents gegants que estaven a Mallorca. I molt abans de que arribessin els primers foners. És el nostre deure protegir-la. Ella és història balear. Au, una forta ferrada.